Què és això? M'encanten les coses que fas quan estires el sequero, Gumi. De veritat? M'agradaria mirar-te una estona ben llarga. Llarg, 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 garut! Aquest home ha perdut el seny. Gominola rosa, llargaruda. Oh, una girafa! Uita, un peresós! I aquell elefant d'allà! Sí, Chan, t'agraden molt les coses llargues a tu. Particularment no és del que m'agradi més. Potser m'ho he imaginat. Llarg, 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 garut! És l'home llarg d'abans? Compri les gominoles llargarudes. Ei, he trobat gominoles amb De gust de... veritat? T'han enviat un parell per correu. De No seguida... pot ser. Firmi aquí, sisplau. Llarg, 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 garut! Sí, Chan, que no em... Ara mateix han arribat. Gràcies. Els mangos són gust molt estrany, n'he comprat moltíssims. Ja ens els menjarem plegats la pròxima vegada. Ei, Chan! Compri ara gominoles llargarudes o no? Allò d'allà. Estaria bé si ho toques només un moment. Agafa-la. Que llarg! Tu deus fer per estirar-lo. D'aquesta manera. Llarg, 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 garut! No està bé. Em sap molt de greu. Compri gominoles llargarudes. Com que no em contestaves, estava preocupat. Què feia la migdiada? N'he comprat un parell. Vols que ens les mengem plegats? Potser avui... Ei, no és un moment per entrar, espera! Que va venir l'altre dia! T'equivoques. Compri-les ara mateix, llargarudes o no. Xitxa, pots saber que té ell que no tingui jo? Doncs d'això... Perquè no és prou llargarut, doncs l'estirarem, l'estirarem! Deixa'm l'estirar! No, Xitxan! Perdona'm per no dir-te abans. La veritat és que no em queda molt temps de vida. I per això sempre que podíem agafava coses llargues, perquè em sentia assegurada. I tu per què has fet una bogeria tan gran? Pel que veig, sí, tot ha estat culpa teva. Però és que és tan llarg. No et deixis enganyar per la seva llargada. Si ajuntes molts sacarogumis, un rere l'altre, veus? Aconsegueixes un de la mateixa mida. Les tallin així pot ser més fàcils de menjar. I en Toro-san era un tros de pa. Compri-les ara mateix, te'n va, si no és llargaruda. Xitxan, m'escoltes Què un... vols? A tu on t'agradaria que se't declaressin? Sigues sincer amb mi. Segurament com a flash mob, no. Eh? Ai, és que ho trobo molt vergonyós. Res com a flash mob. Xitxan, casem-nos, si us plau! Llarg, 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 garut! Quines orelles! Gominoles llargarudes i no llargarudes. Xitxan. No, no. No fins que estem casats. Bona nit. Sisplau que tots es posin el cinturó de seguretat. Llarg, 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 garut! On la porto, senyoreta? Oh, per què? Ai, disculpi. No em puc treure del cap. Gominoles de cal llargarut, compri-les ara. N'has fet molt feliç, òbviament, company. Felicitats, sí! Sabia que vindria. Gominoles llargarudes o no?
Que sàpigues que fa molt temps que t'estic esperant. Torosa, no ho sento molt. Espero que em perdonis pel que t'he fet, que entenguis el per què i sàpigues que sóc una dona terrible. Oh, no ho suporto més! Per què sempre m'has de fer el mateix i te'n vas amb un altre davant meu? Des que et vaig clavar la mirada. No et puc treure del meu cap. M'ho dius a mi? Això no pot ser. És un bon home. Per què? Nosaltres segur que ens entendrem. El que vols dir amb tot això? És que ho toqui. Endavant. Amb això tothom s'entén l'un a l'altre. Gominoles, llargarut. A la botiga de la cantonada.